Bona tarda, us donem la benvinguda a la final de Catalunya del Festival de Clipmetratges de Mans Unides 2019. Avui veurem la creativitat dels alumnes de les escoles de Catalunya i també algunes pistes per com lluitar per la igualtat. Començarem esmentant que estem de celebracions i és que avui celebrem la 10a edició d'aquest Festival de Clipmetratges. En total, 10 anys treballant en equip, donant molt de compromís, solidaritat i no m'enganyareu que darrere aquests clipmetratges que heu fet hi ha hagut una miqueta també de diversió. A més, parlant de celebracions, també cal destacar que fa 60 anys que Mans Unides està treballant aquí, a Espanya. I bé, han estat en total 6 dècades treballant en contra de la fam, de les injustícies i de les desigualtats, i també descobrint que no estem sols i que hi ha gent com vosaltres que ens ajuda en aquesta tasca per la justícia. Bé, i si hi ha algunes protagonistes aquí avui, aquestes són les dones valentes, com les que fa 6 dècades van declarar la guerra a la fam. Dones, com totes vosaltres, les que us assenteu aquí, que cada dia us heu d'aixecar i dir-vos a vosaltres mateixes que avui lluitareu per la vostra dignitat, pels vostres drets i per la vostra igualtat. Recordem que la dona és el motor de les famílies i el motor de moltes comunitats que giren al voltant del món. I per això Mans Unides comença aquest any un trienni dedicat a elles, on vol lluitar per la igualtat i la dignitat de les persones. I és que aquesta edició, participants, va per les dones del segle XXI. I bé, hem d'agrair sobretot a la Fundació La Caixa que ens ha cedit aquest superescenari. Bé, com podeu veure és molt més ampli, jo estic aquí, però ja l'oblireu vosaltres quan aneu sortint a recollir els premis. I també hem d'agrair al jurat la seva participació, que no ho ha tingut gaire fàcil amb tants clipmetratges que ens heu presentat, perquè en són molts i molt de bons. I doncs, aquest any, aprendre a caminar pel camí de la igualtat, erradicant comportaments que no respecten plenament els drets i la dignitat de la dona, és l'objectiu d'aquesta edició. I també el treball de Mans Unides, amb les escoles. Però qui millor per explicar-nos-ho que el president delegat a Barcelona de Mans Unides, Joan Martí Llobet. Un fort aplaudiment, sisplau. Alguns d'aquí en coneixeu perquè, gràcies a Déu, és el 6è any que puc estar aquí parlant una mica amb vosaltres i això és una cosa que satisfà i que et dona alegria. Deia l'altre dia un amic que el secret és disfrutar cada dia del que fas. El secret és disfrutar cada dia del que fas. En general, la gent de Mans Unides disfrutem cada dia del que fem. Perquè, a més de fer quelcom, jo estic jubilat, com es veu per l'edat, però hi ha gent que jubila i es queda a casa amb el comandament de la tele o s'apunta en un equip de petanca i està jugant a petanca tot el sant dia. N'hi ha que combinem les coses i ens dediquem a fer un treball pels altres. Quan estàs satisfet i disfrutes amb el que estàs fent, les coses surten molt millor. Llavors, dintre d'aquest equip de Mans Unides hi ha molta gent i, entre altres, també hi esteu vosaltres, professors i alumnes, que us il·lusioneu i feu amb ganes, col·laboreu amb ganes amb el festival de cada any. Nosaltres tenim un inconvenient avui, d'uns anys cap aquí, que la gent ens diu que per què treballem per la gent del món sud quan aquí hi ha els problemes que hi ha, i és veritat. Però la diferència dels problemes d'allà amb els d'aquí són abismals. Deia la Montse de la campanya contra la fam, però no solament és passar fam, sinó és passar set. Per exemple, una xifra. 2.100 milions de persones no tenen accés a l'aigua. 2.100 milions de persones. I nosaltres, els que estem aquí, tenim la sort que cada dia que volem aigua obrim l'aixeta
i si és a l'hivern la deixem una estona oberta fins que no surti l'aigua calenta, i cada dia el mateix, per beure, per cuinar, per dutxar-se, inclús per omplir la piscina. I ells no tenen aigua. I quan la tenen, o tenen la sort de poder anar a buscar, caminen hores de vegades per poder-la aconseguir. Llavors, davant d'aquesta realitat, que a part de la fam i de l'aigua, tenen problemes amb el tema de salut, amb el tema d'ensenyament. Al no tenir aigua, torno una mica enrere, al no tenir aigua, beuen l'aigua de bon poden i amb les circumstàncies que la poden beure. I això produeix malalties, i llavors el tema de la mortalitat infantil està elevadíssima, i etcètera. I quan veus imatges, quan sents testimonis de la gent que ha tingut la sort d'anar a aquests països a poder veure in situ la realitat, aquesta gent, de Mans Unides em refereixo, venen transformats. L'any passat, o fa 2 anys, l'Elisenda, que està aquí davant, que és la delegada de Terrassa, va anar a l'Índia i va tornar a l'Índia com un índio. No us podeu imaginar l'alegria, la satisfacció, la transformació d'haver pogut tenir la sort de veure i de compartir l'agraïment uns amb els altres de la tasca que fem. Nosaltres, amb aquests 60 anys que deia la Montse que estem treballant per poder solucionar el problema, per poder solucionar, o almenys si no, intentar-ho, hem fet al voltant de, em sembla que són, no vull dir, de 30.000 projectes diferents dintre del camp de l'ensenyança, de la salut, de la promoció de la dona, que aquest any amb el festival és una realitat. Doncs aquests 30.000 projectes, us imagineu la quantitat de solucions que hem pogut donar i quantes encara en queden per fer. Per això, el que us deia al principi, disfrutar cada dia amb el que fas. I hi haurà dies, això no ho mateix vosaltres, disfrutar amb la il·lusió d'anar al col·le, no? Els meus nets jo els dic, dilluns al col·le. No, es té que disfrutar per anar al col·le, perquè esteu sembrant el vostre futur. I si aneu contents disfrutant el que feu, a més li donareu un bon dia a la professora o al professor, perquè si aneu amb desgana, pobre, no m'ho vull allargar més. Us llegiré 2 o 3 comentaris. Jo estic dintre d'una comissió de Mans Unides en la que analitzem els projectes que ens sol·liciten per donar a l'OCI de si el tirem endavant o de moment deixar-los aparcats i tal. I us asseguro que quan fem aquesta tasca, que sol durar unes 3 hores, llegeixes la sol·licitud de la gent, de la contrapart, que diem nosaltres, que estan en el món sud, que et demanen el que et demanen, no? I hi ha comentaris com que a Sudán del Sur, un projecte per Sudán del Sur, i deia, us llegeixo en castellà perquè està en castellà, carecen de acceso a los servicios básicos de educación y salud, ya que el gobierno dedica prácticamente todos sus recursos a financiar la guerra. O sigui, el govern de Sudán del Sur, els seus recursos econòmics els dedica a financiar la guerra i no a donar menjar i a cuidar la gent del país, els nens del país, perquè puguin sortir de la seva situació. Un altre comentari de Burkina Faso. El barrio no cuenta con estructuras básicas, vías de acceso, electricidad, instalaciones higiénico-sanitarias o educativas. Los hermanos de la Salle, hace 70 años, que están trabajando allí en darles a los niños y jóvenes una educación sanitaria. O sigui, hi ha germans de la Salle que estan treballant allà, però no tenen ni aigua, ni tenen llum, ni tenen cloaques, pel que us podeu imaginar com viuen tots. Poso aquests 2 o 3 exemples perquè veieu la realitat del món pel qual nosaltres treballem, i nosaltres i vosaltres, perquè amb la vostra col·laboració dintre dels climateratges també poseu el vostre gra de sorra perquè us sou més conscients de quina és aquesta realitat i suposo que us dona més il·lusió per col·laborar-hi, no solament pel premi que us pugui donar, sinó per anar adquirint coneixements i veure realment el que passa en aquests països. Res més, agrair-vos a tots la Montse, que li he dit a molta gent de la Caixa i tal, potser no te s'han recordat, almenys no ho he sentit jo, que no sé si he agraït al senyor Josep Maria Martínez, que és del Banc de Santander, que és una de les entitats que ens dona a nosaltres un premi que després ja veureu quin és i qui el rebrà.
Doncs benvingut també el senyor Martínez. Benvingut a tots, pares, mares, mestres, professors, nens, nenes. Sou a casa vostra. No deixeu ara, quan sortim avui aquí, a l'oblit de Mans Unides. Treballeu i durant l'any. Espereu amb il·lusió i amb alegria que al pròxim festival teniu que tornar a col·laborar i teniu que tornar a fer a vosaltres la realitat del que passa en aquest món. Benvinguts i que disfruteu en l'acte d'avui. Bé, com ha dit el Joan, realment hem de gaudir en aquest camí que comencem ara. Un camí que requereix, sobretot, com heu pogut veure fent els vostres clipmetratges, requereix d'informació, d'observar i reflexionar. Tot plegat, per què? Per poder visibilitzar i denunciar aquestes situacions que pateixen moltes dones avui. I bé, cada cop són més els que ens juntem en aquesta lluita contra la discriminació. I entre aquests hi sou vosaltres. Moltes gràcies, un sincer agraïment per la vostra col·laboració, pels vostres clipmetratges, que sens dubte són una passa més per arribar a aquest repte per la igualtat. Gràcies. I parlant de participació, com ja sabeu, aquest festival no tindria raó de ser sense aquests curs que han anat arribant. I bé, abans de donar els premis, volíem fer 2 reconeixements especials a 2 escoles. Una, la més participativa, i d'altra banda, la més implicada. La més participativa perquè ha presentat moltes i moltes propostes d'audiovisuals en aquesta edició i la més implicada perquè durant tots aquests 10 anys de festival realment s'ha involucrat de totes. Així que, abans que res, veurem un curt de cada una d'aquestes escoles. Noies, estic buscant la cura contra la desigualtat. Necessito ajuda. Jo aquest matí he estat practicant i em sembla que la tinc. Què, com va? Creus que funcionarà? No, aquesta no, perquè té massa violència. Buah. I si li posem... A veure, provem. Una mica de respecte. Més. Afegim una miqueta més. I no ens oblidem de l'amor. Noies! L'hem trobada! Demanaré ajuda i, Joan, sisplau, a veure si podries pujar per donar aquests 2 reconeixements. I ara sí, rebem amb un fort aplaudiment els representants, que em sembla que és una mare i 2 nens, dels Jesuïtes Lleida, Col·legi Claver Raimat, autors de 21 fantàstiques propostes.
Nosaltres hem gaudit molt amb la creació d'aquest clipmetratge i, com ha dit ell, ens ha unit més com a grup i com a classe, com a curs també, i crea un pas més a la igualtat i la justícia, que és el motiu d'aquest clipmetratge. Ole, felicitats. Molt bé, nois. Moltes gràcies. Continuem. Ara cridarem els representants del Col·legi Sant Josep Teresianes Gràcia, els més implicats. Que pugin els autors de La fórmula de la igualtat. Bé, avui estem aquí a dalt de l'escenari gràcies a les nostres magnífiques actrius que avui no han pogut venir perquè tenien exàmens i altres coses que els han impedit la feina. El valor simbòlic que nosaltres volíem donar-li al vídeo és que tots hem de treballar per ser científics i arribar a trobar la recepta i la fórmula per la igualtat. Molt bé. Molt bé. Molt bé, molt bé. Bé, doncs, ara sí, ens posem en marxa amb les vostres iniciatives. I començarem amb el visionat dels vídeos amb premi per nivell educatiu. Abans que res, donarem algunes dades d'aquests clipmetratges que s'han presentat. En total han estat 1.017 curts per Espanya i un 20% d'aquests provenen tots de Catalunya. Així doncs, nois, moltíssimes felicitats. Un altre aplaudiment perquè els catalans aquí ho donem tot. I penseu, com va dir Gandhi, que la vostra primera recompensa no es troba en el resultat final, sinó en l'esforç. I bé, quin esforç ha posat el jurat? Perquè, com bé us he dit, han estat molts els clipmetratges que hem rebut i el jurat no ho ha tingut gens fàcil per decidir-se. Així que, abans que res, cridarem a un dels membres del jurat que serà l'encarregat de donar aquests premis per nivell educatiu. Ell és el Joan Ferrés, que és doctor en Ciències de la Informació i docent de la Universitat Pompeu Fabra. Va fundar i dirigir durant 11 anys el Departament d'Audiovisuals d'Editorial EDB, que EDB, si us dic EDB, crec que us deu sonar una mica d'aquests llibres de text, potser els de l'estiu o potser els de durant tot el curs, que us heu d'estudiar, i sí, es dedica a àmbit educatiu. I, sobretot, ha estat guionista i realitzador de molts vídeos, el Joan, i s'ha especialitzat en la temàtica de socialització i educació de la cultura de l'espectacle. Una de les seves obres més reconegudes ha estat la de Com veure la televisió, editada pel Consell Audiovisual de Catalunya. Un fort aplaudiment pel Joan. Bé, quines coses els aconsellaries? Què els aconsellaries als joves que s'han posat en aquest projecte dels clipmetratges? No sé si hem d'aconsellar res perquè realment ja ho saben sols. És a dir, els resultats de la feina realment indiquen molta passió i molta capacitat. Per descomptat que en saben molt més que quan nosaltres érem nens com ells, els joves. Sobretot són uns vídeos amb un punt fins i tot encara més punyent. Ara deia un dels nois que ha fet un clipmetratge que aquesta fórmula científica... Sí, perquè a més, no me'n recordo quin autor era que deia demano disculpes, no he tingut temps d'escriure't una carta més breu. És a dir, costa més d'escriure breu que d'escriure llarg, no? I el mateix podríem dir amb l'audiovisual. Aleshores, comunicar idees a través d'un minut, amb la facilitat en què ho han fet, realment té molt de mèrit. Doncs anem a veure quines idees ens comuniquen ara els vídeos de nivell educatiu. Ara sí, acabades les presentacions, el Joan el deixem aquí al meu costat, que m'ajudarà a donar els premis, projectarem la selecció dels millors vídeos per nivell educatiu, que van de 6è de primària a batxillerat. Així que un cop acabat el visionat aniré esmentant els noms de les escoles i podreu anar pujant a recollir el premi.
igualdad. Que los derechos puedan circular libremente. La justicia debe poder pasar por todas partes. Que se pueda correr hacia la salud. Por una educación que pueda pasar por donde quiera. Los recursos deberían andar junto a todo el mundo. Y que la cooperación transite por cualquiera de los caminos que existen para llegar a una sola meta. ¡Camina sin miedo! Any 1930. Els homes votem, les dones no. Els homes us manem, les dones obeïu. Els homes lluitem, les dones serviu. Els homes directors, les dones secretàries. Els homes rics, les dones pobres. Still I think I will come bigger, just have to believe. Something is ending, something is stirring, stop dreading now. What's now happening to you? It will make you feel, you will see. Go away, but without fear. Nothing makes sense, it's time now, time to grow. You are in my life, I did a sky, now who do you feel? What's now happening to you? It will make you feel, you will see. Para ellas, porque sus lágrimas deberían ser siempre de alegría, porque tienen derecho a decidir por sí mismas, porque merecen que sus sueños se hagan realidad, porque todas deberíamos acceder al conocimiento, porque todas tenemos que poder decidir qué hacer por nosotras mismas, para llegar a la meta que nos propongamos sin barreras que nos lo impidan. Porque todas queremos brillar con una sonrisa. Porque si me cambias, ya no seré yo. Porque yo no elegí ser mujer, pero estoy orgullosa de serlo. Porque todos seríamos un equipo formidable si nos valoramos los unos a los otros.
porque con estas letras no pretendo ser más que tú. Para ellas, para ellos, para todos. En el cine, los planos detalle nos emocionan, nos acercan a lo que está sintiendo un personaje, o llaman nuestra atención sobre pequeños momentos de la acción. Pero en el teatro de la vida, los planos detalle pueden no dejarnos ver la realidad de la historia, pueden no dejarnos ver cómo hay personas que no pueden dedicarse a lo que quieren. No vemos a aquellos a los que sufren desigualdades sociales y mediáticas. Los planos detalle pueden no dejarnos ver la complejidad de equilibrar el mundo personal con el laboral, y pueden no dejarnos ver el horror que supone considerar al otro como inferior. Nosotros hemos decidido abrir el plano para que en el teatro de la vida el final de la historia sea diferente. Abre el plano. Cambia la historia. Felicitats, Vaya creativitat he vist avui. I començarem amb els de primària. Abans que res, us hem d'aclarir que aquesta edició, el total de clipmetratges de primària no ha assolit el nombre que es requeria a les bases del concurs aquí a Catalunya, que eren 300. Tot i així, vosaltres, els vostres clipmetratges, aniran directes a la final a Espanya, a la final nacional, d'acord? Tot i així, nosaltres, tenint en compte aquesta participació i aquests bons clipmetratges que ens heu fet, no podíem deixar-vos sense cap reconeixement i hem decidit que us donarem un premi perquè us el mereixeu. I, per tant, demanem que pugin ja les dues escoles. Primer començarem amb el Col·legi Sant Bonaventura. Sisplau, pugeu. Ens ho vam passar molt bé i la meva companya s'explicarà per què el fem. Perquè a religió vam estudiar la igualtat de gènere i vam decidir fer un vídeo d'un minut. Molt bé. Perfecte, nois. Recolliu aquest és el premi i moltes felicitats. I ara demanarem a l'altra escola de primària perquè hi ha hagut un empat. Per tant, maristes de Sant Pere de Chanel, sisplau, per al vostre curt El Camino, pugeu aquí a l'escenari. Doncs ha sigut una experiència molt maca, perquè darrere d'aquestes càmeres, com has dit tu, ha estat diversió i tot això. I jo crec que ho hem fet molt bé. Ho han fet molt bé, ho han fet molt bé. I bueno, hem agafat moltes coses. Aquest semàfor simbolitza que les dones també han de passar per al mateix lloc que els homes. Molt bé, moltes felicitats, Eric, i a tot l'equip. Ara el Joan, vés a buscar el premi. Ara el Joan us donarà aquest premi ben merescut. Un fort aplaudiment.
Molt bé. I ara seguirem amb l'ESO. Anem a primer de secundària i que pugin a l'escenari els representants del Col·legi Jesuïtes Sant Gervasi Escola Infant Jesús i autors del clipmetratge Escac a la diversitat. Un fort aplaudiment, sisplau. Moltes felicitats, nois. Moltes felicitats. Passeu més al mig, més cap al mig. Passa. El professor deixa 2 metres de marge perquè els protagonistes són elles. Ben fet. Les acompanyo. I les figures de l'escac. Perquè no es perdin pel camí. Ara Molt bé. elles. Pues moltes felicitats, noies. Com us dieu? Sofia i I? Anna. Anna. Una idea que m'ha encantat, a més amb la música de fons. De què ha estat aquesta idea? Em va semblar una idea bastant bona perquè és un element de la vida quotidiana i llavors tothom coneix aquest joc, més o menys, i representa que els negres, que volen dir els homes, van com envaint el camp de les blanques, que són les dones, com a la vida real, i per això a l'última jugada posa que estan els dos i canviant el món potser guanyem aquesta partida. Bueno, no, la guanyarem. La partida. Ahir. La guanyarem, eh? Molt bé. Enhorabona, noies. I ara demanarem als de segon d'ESO que poden pujar a l'escenari, els representants del Col·legi Sant Joan Bosco i autors del clipmetratge Stop. Sisplau, pugeu a l'escenari, nois. Doncs, primer dir que ens ho hem passat molt bé fent aquest vídeo i el que volíem reflectir era que hi ha coses a la societat que a vegades no ens adonem, però que segueixen passant, com els micromasclismes, i a poc crec que anem aconseguint que això s'elimini. Correcte. Felicitats, moltes gràcies. Continuem amb els de tercer d'ESO i que pugin a l'escenari els representants de l'escola Badruna Tona i autors del clipmetratge Que no et persegueixin. És un espai on fem el pessebre normalment i són cases derruïdes d'anys passats i ens va semblar interessant fer-lo allà. I d'aquesta idea d'on surt? Bàsicament perquè ens la va dir la professora. A veure, que vingui aquí la professora, sisplau, també. Professora, sisplau. Com es diu la teva professora? Esther, sisplau. Molt bona la idea, vull que me l'expliqueu entre els dos. La idea no va ser meva, però t'accepto el complit, però no és Ha estat un treball en equip. Això és el resultat d'un treball en equip. Un premi, molt bé. Felicitats. Què voleu dir amb aquest clipmetratge? Doncs que ens ha semblat una idea molt interessant perquè es tracta sobre un tema que passa cada dia, que surt per les notícies, pel diari, per tots llocs, i que és injust per les dones i que s'ha de canviar i perquè tots tenim els mateixos drets. Correcte. Moltes gràcies, nois. Moltes gràcies, Esther. I després de Que no et persegueixin, passem a quart d'ESO, que s'apropin els representats de l'escola Marista Sant Pere Chanel i autors del clipmetratge Per a elles. Un fort aplaudiment. Vam tenir una pluja d'idees entre tots i jo vaig ficar la veu i les mans per passar les pàgines i ens ho vam passar molt bé fent això. Perfecte. Felicitats. I repeteixen premi, oi que sí? Felicitats. I finalment passem als de batxillerat. Començarem per primer. Representants del Col·legi Padre Damián, Sagrados Corazones i autors del clipmetratge ¿Por qué no? Calladita, no estás más guapa.
Nosaltres volíem ensenyar que hem lluitat molt per arribar fins aquí, però que encara queda una lluita per portar a una igualtat justa entre homes i dones. I creus que la guanyarem o què, aquesta lluita? Sí. Sí? Sí. Amb aquest convenciment, mira, no em deixes dubtes. Gràcies. Felicitats, noia. Gràcies. A vosaltres. I arribem a segon de batxillerat. Segon de batxillerat amb l'escola Santa Teresa de Ganduxer. Queda dir que és la meva escola. I jo aquest escenari, aquest lloc on ho heu gravat, em sonava molt. Per tant, us dono una sincera benvinguda aquí a l'escenari per donar-vos aquest premi. Felicitats, noies! Bueno, nosotros somos una clase de segundo de bachillerato y en realidad lo hemos hecho en la asignatura de Cultura Audiovisual y hemos intentado aplicar todos los conceptos que nos ha enseñado nuestra profesora Aurora y que le agradecemos también por su colaboración. Y bueno, hemos intentado aplicar todos los conceptos, por ejemplo, el concepto de abrir el plano, que es intentar concienciarnos de que es un problema que se ha de mejorar y que ojalá no tengamos que hablar en un futuro de la desigualdad y que los topics que tengamos que elaborar pues no sean sobre la desigualdad. Fantàstic. I ara, tot i que us penseu que ja anem cap als finalistes, encara no. Sinó que, abans que res, després de veure tots aquests clipmetratges, hi ha uns que concretament ens han cridat molt l'atenció. De fet, hem dit que els donarem un premi amb menció pròpia i un d'aquests és pel millor missatge inclusiu i l'altre per la millor banda sonora. Ara visualitzarem aquests vídeos, sisplau. ¿Niño o niña? Los humanos, los únicos seres vivos con una inteligencia superior capaz de crear una civilización y los únicos capaces de autodestruirse. Dotados de la capacidad de comunicación y a la vez enjaulados en nuestros propios sentimientos para así cumplir con las normas sociales. Dotados de personalidad y la capacidad de expresión, y aún así recluidos ante los estereotipos e ideologías dictadas, adoctrinándonos y clasificándonos por sexos, por colores, por orientaciones, por pensamientos, por formas de vida. Luchando en guerras durante toda la historia, olvidándonos de luchar contra los cánones, dividiéndonos en bandos y olvidándonos que todos somos iguales. Alzándonos el alto, gritando a pleno pulmón por aquellas personas que no tienen voz. Siglo XXI. Miles de mujeres en el mundo siguen sufriendo injusticias y desigualdades. Nacemos iguales y merecemos vivir como tales. No te quedes ahí. El cambio depende de ti. De ti depende, lo puedes cambiar. No son diferentes, respétalas. ¿De que es un macho alfa que puedes mandar? Ellas son iguales a todos los demás. Tienen sus derechos, pueden opinar y si les da la gana también pueden votar. Déjala que elija con quién se va a casar. No cortes sus alas, déjala volar. Dale escultura y lo logrará. Las mujeres podemos el cielo tocar. I bé, doncs, rebem, sisplau, que pugin a l'escenari els representants del Col·legi Gabriel, autors del clipmetratge Niño o Niña. Molt bé. Bueno, ens ha agradat fer aquest clipmetratge i ens agradaria que en un futur l'escola Sant Gabriel pogués guanyar més premis d'aquests perquè és la primera vegada que guanyem.
Un fort aplaudiment. Crec que la vostra professora també està molt orgullosa de vosaltres i a veure si... Sisplau, Núria et dius? Mireia, perdó. A veure si ens expliques també La veritat és què que han tal. treballat molt bé. Ho hem fet des de l'assignatura d'informàtica perquè hem treballat això dels audiovisuals i tal i la veritat que molt bé. Veig que fins i tot van amb una samarreta... Bueno, és l'uniforme de l'escola. Aquí fent menció a l'escola. Molt bé. Doncs moltes felicitats, nois, i us animem a participar a la propera, també. Felicitats. Ara sí, també demanem que s'apropin els representants de l'escola jesuïtes al Clot, autors de Depende de ti. Siglo XXI. Miles de mujeres en el mundo siguen sufriendo injusticias y desigualdades. Nacemos iguales y merecemos vivir Un fort aplaudiment per a aquesta banda sonora. En cambio, Aquí a la línia, tots a la línia. Molt bé, nois. Molt bona la música, la veritat. M'ha cridat molt l'atenció. Qui va ser l'artífex d'aquesta cançó? De dir, va, posem aquesta música que li donarà un bon ritme. Bueno, pues en verdad fuimos todos, hicimos una lluvia de ideas en clase y bueno, pues tuvimos la idea y hicimos la letra nosotros también y un día nos pusimos a buscar bases sin copyright y tal y pues hicimos la letra y eso. Y las bases en copyright y tal, que ya la veis, estáis buscando para que os la promocionen. Molt bona, la veritat. Està molt bé la cançó. Sí. I la teniu ja a YouTube i tot? Sí. Perfecte. Molt bé, doncs ja sabeu. Moltes felicitats, nois. Gràcies. I bé, ara ja sí, ara ja comencem amb els finalistes, no us poseu nerviosos i com que em sento molt sola ara, jo cridaré algú més que em vingui a ajudar amb els propers premis. I per això, abans d'entregar aquests premis, cridarem a l'escenari el Daniel Agudo, que és de l'Escola Superior de Cinema Audiovisual de Catalunya, també coneguda com l'ESCAC. És l'entitat col·laboradora amb el Festival Solidari i, de fet, participa en Mans Unides oferint uns cursos als professors de narrativa audiovisual que, de fet, estan homologats pel Departament d'Ensenyament. Ara passarem un vídeo perquè us en feu una idea de com és aquest curs pels mestres. El curs de cine d'aquest estiu, de l'ESCAC, que treballa amb la narrativa audiovisual, va ser frenètic, va ser fantàstic. A mi m'agrada que ens van ensenyar la filmació, la narració audiovisual, com explicar històries filmant amb una càmera. Primer perquè els professors sapiguessin de què va i després per poder-ho aplicar a aula o projecte o el que poguéssim fer aquí, a l'institut. I va ser xulo, perquè eren gent que procedien de llocs diferents geogràficament i també d'experiències diferents, perquè eren profes i eren no profes però que també treballen amb adolescents. Realment els treballs són d'una qualitat excel·lent, de veritat, un plaer que m'hagi convidat a l'escola. Hagi convidat a l'escola aquí per tal de poder donar suport entre les nostres possibilitats a que o bé professors o bé nanos de la vostra edat adolescents pugueu tenir un primer tast de lo que és la creació audiovisual. Tot i que aquest primer tast sempre hi ha una primera persona, no? Sempre hi ha un personatge que crida l'heroi cap a l'aventura i en el vostre cas, els alumnes que heu passat per aquí a recollir premis, és evident que darrere d'això hi ha un professor o professora darrere motivat que treu temps d'on segurament no en té gaire per tal d'encoratjar-vos a fer creació, a donar
sortida a aquestes aspiracions i a aquestes inquietuds que teniu i que veieu que l'audiovisual molt probablement sigui, ja ho va ser durant el segle XX, una gran part, però ara és segurament l'eina de comunicació més poderosa que hi ha. Quantes pantalles heu consultat des que us heu aixecat al matí fins que us anireu a dormir aquesta nit? Quantes pantalles, quants continguts, de quantes èpoques diferents, quantes coses diferents heu arribat a tocar, a conèixer mitjançant les pantalles. Sou una generació privilegiada, teniu a 2 clics tot, segurament cal una mica que els professors facin una mica d'encoratjar la curiositat per tal que se pugueu tirar del fil i arribar a allò que realment us interessa. Estem molt agraïts d'estar aquí avui. Tinc entès també que feu uns cursos d'estiu, oi també, per als joves, des de l'ESCAC? Correcte. A part dels cursos per professors, per formadors, que com s'ha pogut veure al vídeo, és un dels moments, acostuma a ser el juliol, és un dels moments més estranys del curs acadèmic perquè veiem a senyors grans pel terra rodant amb iPads i amb càmeres i coses així, a la mateixa vegada que hi ha nois de 13, 14, 16 anys a l'escola amb nosaltres formant-se, fent un tast una setmana, 2 o un mes. Aquest any hem obert també formació en anglès a l'estiu per tal que pugueu, ja que consumiu audiovisual de manera massiva, com a mínim que podeu conèixer les eines que fan servir o que hi ha darrere del món audiovisual, que no sigueu només elements passius davant d'una pantalla i que sapigueu que la pantalla sense contingut no és res. I el contingut, com deia el fundador de l'escola, ha de tenir valors humanístics, ha de tenir una complicitat per part de la persona que ho ha de crear. I d'alguna manera o altra, ja sé que l'enunciat és molt emfàtic, però traduït a el que són els cursos d'estiu, rodareu molt, esteu amb gent que també li agrada el món audiovisual i de les múltiples cases optatives que teniu per les tardes, si esteu amb mi, us torturaré gustosament amb productes dels anys 30 i 40 en blanc i negre, que és una cosa que molt probablement us volarà al cap a molts de vosaltres, perquè està allà i no ho coneixeu. On es fan aquests cursos? A Terrassa, a l'ESCAC. Sí. Terrassa, ciutat d'acollida. Doncs ja sabeu, els que us voleu preparar i anar agafant esbranzida per al proper Festival de Clipmetratges, ja sabeu on podeu acudir. I ara també cridaré al Peyo Sánchez. El Peyo Sánchez serà espectacular perquè ens pugui parlar de valors en el cinema. Sisplau, Peyo, pots pujar? El Peyo Sánchez, aquí on el veieu, és el representant del vostre jurat, és a dir, si no esteu d'acord amb els premis com han anat, ja sabeu a qui respondre. No te'n vagis. I també és especialista en cinema espiritual. De fet, és l'artífex de la mostra de cinema espiritual, que és una setmana que engloba tot de pel·lícules, moltes d'elles dirigides per joves, amb tot de valors. I, a més, és el rector de la parròquia Santana. No sé si heu sentit a parlar de la parròquia Santana, però és una parròquia que està oberta a les 24 hores per la gent sense sostre. Un exemple d'acollida dins l'església, sens dubte. Bueno, Peyo, va, quin consell els dones? Bueno, jo el primer és que ara que veig al públic ja veig més o menys que tenim 9 gaudís aquí, Espera, que a més tenim 3 Goyes i a més ara diviso un Òscar. O sigui, això és impressionant. Les figuretes encara no estan arribant, però per la propera potser. O sigui, que això va en una marxa forta. Quan hem començat aquest certamen teníem molt poquets curs del clipmetratge, però ara ja ha crescut molt. Jo penso que ja és pràcticament, està ja secundari el certamen aquest. Bueno, recomendar-vos algunes pel·lícules d'això del cinema espiritual i del valor espiritual. Des del punt de vista de la dona, ha sortit ara de pantalla una qüestió de gènere. És una pel·lícula sobre la història d'una dona als Estats Units que forma part del Tribunal Suprem dels Estats Units. I llavors és el recorregut de la seva vida i de la seva força. Llavors, recomendar-vos aquesta pel·lícula perquè és una narració d'on es mostra una dona valenta, intel·ligent i que amb moltes dificultats va endavant. Després també hem tingut aquí a una directora italiana que es diu
Alicia Rosewater, que probablement, des del punt de vista de les pel·lícules de cinema espiritual, ha fet 3 pel·lícules, és jove, en aquest moment té 35 anys, potser vosaltres penseu que 35 anys és molta cosa, no? Però 35 anys, ja anar a Cannes i tenir el Premi de Guió és una cosa molt important, i en aquest moment ha fet 3 pel·lícules i sobretot us recomano Lázaro Feliz, una història magnífica, i sobretot el cinema que estan fent les dones és un cinema imprescindible avui. I després, aquests dies hem estat a la presentació de l'última pel·lícula d'un cineasta molt important aquí. No sé si us sona una pel·lícula d'un cineasta molt important. Què? Us sona algun cineasta molt important que ha fet una pel·lícula que ha sortit la setmana passada? Almodóvar, no? La d'Almodóvar es diu Dolor i Glòria. Aquesta vegada Almodóvar fa una pel·lícula d'homes, curiosament, no fa una pel·lícula de dones. Però tenim 2 dones que estan al darrere de tota la història personal, perquè és una confessió personal d'ell. Són la seva mare, que ja havia fet aquesta pel·lícula abans, que si recordeu, no? Todo sobre mi madre, però després també tenim una altra dona que serà la que és la història d'un director i és la que fa el seguiment d'aquest director i la recolza perquè aquest director està en un moment de malaltia i també de depressió. Llavors, us recomano aquestes pel·lícules, però sobretot us recomano aquesta pel·lícula que vosaltres heu de fer encara, perquè aquesta és la bona, aquesta és la que tindrà Òscar segur. Gràcies. Moltes gràcies, Pello. Ara ja tenim recomanacions pels que vulguin anar al cinema aquesta nit, demà o aquest cap de setmana, ja sabeu, cinema amb valors. I bé, ara sí, anem a veure els vídeos dels finalistes del Festival de Clipmetratges. Ai, quins nervis! Un momento, retrocede. Ahora hay igualdad de género. Hoy en día el mundo debería ser así, pero es así. Esto es debido a que los hombres pueden llegar a cobrar el doble que una mujer y muchos más de estos estudian. También cobran más en los deportes, mientras que las mujeres pueden sufrir embarazo juvenil. Pero entre todos, hombres y mujeres, podremos conseguir la igualdad en el planeta, porque unidos podemos causar grandes cambios en la sociedad, ya que en este maravilloso mundo, hombres y mujeres tendríamos de tener los mismos derechos y llegar a la igualdad. Querido diario, me llamo María.
Hoy he cumplido 6 años y me han regalado una muñeca. No sé por qué me la han regalado. Yo no la quería. Quería una pelota. Hoy me he dado cuenta que todas las personas que salen limpiando en los anuncios de la tele son mujeres. Hoy he ido a jugar con los niños a fútbol y no me han dejado. Dicen que como soy una niña, soy más mala. Todos y todas se han reído de mí. Últimamente, los hombres me miran mucho el cuerpo. Me incomoda mucho. He conseguido un trabajo. La parte mala es que me entera de que mis compañeros hombres cobran más que yo. Y mira que hago más horas. Estimado diario, tengo una buena noticia. Estoy embarazada. Robert y yo estamos muy felices. Pero tal vez no sea tan buena noticia, porque mi compañera, que se encontraba en la misma situación, la despidieron el mes pasado. Querido diario, he tardado mucho en escribirte, lo sé. Me he dado cuenta de todo lo malo que me ha pasado en mi vida por la mentalidad de esta sociedad y creo que debemos cambiar las cosas. Así que propongo que luchemos por una sociedad igualitaria. Cariño, tráeme una cerveza. ¿Estás sorda? ¡Que me traigas una cerveza! Pero bueno, ¿ya me estás temblando? Pero qué tonta que eres. Pero di algo, coño. Y ahora encima me lloras. Qué ridícula te pones cuando lloras. Y mira el maquillaje, que encima te pones fea. Que pareces una payasa. Joder, es que siempre me haces sentir fatal. Oye, tranquila, ¿eh? Apágate un poco. Apágate un poco o te apago yo. I bé, ara anem a desvetllar ja els tercers classificats. Dic tercers perquè hi ha hagut un empat. Un empat, 2 escoles han quedat com a tercers classificats i rebran un premi a una visita de les instal·lacions de l'ESCAC. De nit vindran a fer una visita i faran també una masterclass d'oficis de cinema. A més, és un premi compartit perquè ho fareu tots els alumnes de l'aula i amb l'altra escola. De moment, demanem als representants de l'escola La Ginesta, si us plau, que pugeu a l'escenari per al vostre clipmetratge Un dia qualsevol. Un fort aplaudiment. Moltes felicitats, noies. Expliqueu-me com ha anat fer aquest clipmetratge, sentir-vos com productores de cinema. Ens ho hem passat molt bé fent aquest clipmetratge perquè ens hem adonat de la situació en la que està ara la dona i ens agradaria que hi hagués igualtat entre tots. Ens agradaria i lluitarem perquè així sigui, oi? Doncs un fort aplaudiment, gràcies i que disfruteu el premi. Moltes gràcies. Felicitats, noies. Rebem a l'altre tercer classificat pel seu clipmetratge La cursa cap a la igualtat. Sisplau, pugeu a l'escenari. Vull dir gràcies a tots els que ens han apoyat en aquest projecte, tant companyes com professors. Han sigut una experiència molt divertida, entretinguda i no sé què dir més. Ha sigut un gran moment quan ens han premiat. Gràcies a tots. Lluitem per la igualtat. Lluitem per la igualtat. Felicitats, nois. I el nostre professor, sisplau, que ha repetit, com ha estat l'experiència amb els joves? Molt bé. A veure, realment... Com et dius, perdó? Rubén. Rubén. Ja són uns quants anys que treballem amb els clipmetratges amb ells. L'única premissa que jo els marco, si us fixeu, tots els vídeos que fem són amb stop motion, són fotografies encadenades, i a partir d'aquí són ells qui es munten tota la història. Llavors jo penso que fan un bon treball, encara que se'ls ha d'estar a sobre, però fan un bon treball. Com sempre, i com els grans també. Moltes gràcies. Felicitats. I, molt bé, un cop donades les felicitacions als tercers classificats, passem ja als segons. I continuem amb l'elegit. Aquest s'endurà un premi
també visita l'ESCAC. I, a més, una masterclass. Bé, una no. Em posa 2 visites a l'ESCAC i 2 masterclass. Ah, sí, perquè hi ha hagut un altre empat en segons classificats. I per això ho diem en plural. I així doncs donem un cop més la benvinguda a l'escola La Ginesta. Rubén, sisplau, puja a l'escenari. Què us ha semblat? Qui està interessada? Perfecte. Digue'ns. Doncs ens ha semblat molt interessant fer aquest curs, aquest stop motion, i ens ho hem passat molt bé també fent-ho. I sé que ha quedat com massa ple d'idees, potser que descrivim moltes idees allà al curs, però és que teníem moltes coses que dir i doncs, Potser els nostres especialistes tenen algun consell a fer-vos? Heu de gaudir fent el que esteu fent i és evident que us heu passat bé, més enllà que teniu profes que us van guiant. O sigui, és una feina en equip, l'entusiasme el poseu vosaltres, una mica d'experiència, us porten uns anys d'avantatge, ho porten ells. Però com a equip, Déu-n'hi-do, Rubén, no? O sigui, ets el Guardiola del Mans Unides o així, no? Moltes gràcies, noies. Felicitats. I l'altra escola, que no és la Ginesta ara, i que ha quedat també com a segon classificat, és l'escola Tau Sant Cugat, per al clipmetratge Apagada, que a tots ens ha deixat molt, molt agafats. S'ha de dir que quan ha acabat el vídeo, estava aquí amb el Pello i el Daniel i estaven comentant que contundent. I a mi se m'ha posat la pell de gallina, us ho dic sincerament. I aquí el Pello ja ha agafat el micro. Bueno, el que hem de trobar ja a la televisió per a comprar aquest anunci, perquè aquest anunci està molt bé. I sobretot aquesta idea del símbol aquesta de l'espelma, enhorabona, perquè té una força que canvia el món. Si alguien quiere hablar. Oriol, qui ha posat la veu? La veu l'ha fet el nostre professor, el Xavi. I bàsicament volíem transmetre el missatge a través d'una simple espelma de com milions de dones al llarg de la vida són apagades per les violències i les desigualtats masclistes. Moltes felicitats, nois. Us agraïm molt la vostra participació i realment, ojo, no us rebeu una trucada perquè potser us el fitxen per la tele. Molt bé, i arribat aquest moment, a punt de desvetllar quins són els guanyadors, cal agrair abans que res la col·laboració especial de Banco Santander, la seva confiança i el seu compromís amb Mans Unides. Anunciar que gràcies a ell la classe guanyadora rebrà un xec per invertir en material escolar. I a la final nacional, a més, els guanyadors, el millor clipmetratge, això, la que tindrà lloc a Madrid, gaudiran d'un fantàstic campament que tindrà lloc del 24 al 28 de juny a Guadarrama. El Banc Santander fa anys que dona suport en els projectes de desenvolupament de Mans Unides i en aquesta ocasió ha volgut col·laborar també en aquest projecte educatiu, és a dir, per a vosaltres, els alumnes i les alumnes de les escoles. Educar-los en valors com la solidaritat, el sentit crític, i és una cosa que hem d'invertir tots amb els nostres esforços i donem moltes gràcies al Banc Santander per col·laborar-hi. I ara també cal mencionar a PortAventura. De la mateixa manera agraïm a la Fundació PortAventura perquè també col·laboren en aquest festival, oferint com a premi també als guanyadors un dia sencer al parc d'atraccions per tots els que han participat d'aquest clipmetratge. I a més, òbviament, al Daniel li agraïm també a l'ESCAC, aquest clipmetratge que gaudirà també de la visita de l'ESCAC i d'un taller de narrativa audiovisual. Us demanem que pugeu a l'escenari. Així doncs, el director de Banc Santander, José María Martínez, sisplau, pots pujar amunt? Un fort aplaudiment. També a l'Elisenda García, de PortAventura. Sisplau, un fort aplaudiment.
Elisenda? Ara. Ara sí. I el Daniel, que el tenim aquí, i el Peyo. També un fort aplaudiment, que ho fan molt bé, no? Tots estan preparats amb els regals, aquí, ben nerviosos. I ara sí, ha arribat el moment de projectar el millor clipmetratge. Sisplau. Així vestida, pensaran que ets una noia fàcil. Però tia, apren a conduir. El blau és per nens i el rosa per nenes. Això ja ho faig jo, que tu no tens força. I tu, nena? Quan penses tenir fills? Però tia, vesteixes com una guarra. No vas molt fresca. És la regla, no? Calladeta, estàs més guapa. Escolta, que tens nòvio, tu? Hi ha dones que també maltracten, Així? Quants fills vols tenir? Ho sento. És nena. A la teva edat, ma mare ja estava casada. Les ties entren gratis. Això és massa complicat per tu, ja ho faré jo. Ho teniu fàcil. A la teva edat? Ma mare ja estava casada. Feminisme i masclisme és el mateix. De què anem? Per què no vas a fregar i calles? No vas molt fresca? Tia, tens la regla. Nena? Quan penses tenir fills? Doncs a mi m'encantaria que em miressin. Així normal que se't quedi Però com us agrada ensenyar les ties, eh? Però tia, que m'has provocat tu, que no pares de mirar-me. Dieu no, però és que sí. Moltes felicitats. Escola Tau Sant Cugat, podeu pujar a buscar el vostre premi merescut per el clipmetratge Ofegada. Bueno, primer de tot, felicitar a l'Escola Tau per aquest superclipmetratge que heu fet i bé, què ens podeu comentar? Espectacular aquesta imatge que ens heu mostrat aquí. Primer ens agradaria agrair per l'honor de haver guanyat aquest premi. Ha sigut un treball que ens ha costat bastant, però ha valgut molt la pena i volíem representar la sensació que dona estar ofegat en una vida que no funciona, en una realitat que no hauria de ser així. Qui és la noia que... Així m'agrada, una noia que parli, així m'agrada, vine cap aquí. Sense menysprear, que ho heu fet molt bé tots. Ojo, igualtat. Com et dius? Cristina. I tu com et deies? André. André i Cristina, moltes felicitats i a tot l'equip. Cristina, explica'ns com ha estat la posada en escena, perquè, Déu-n'hi-do, vas haver d'aguantar molt, eh? Sí, bueno, pues va ser... Fer aquest projecte ha sigut molt guai i ens ha costat molt, però el resultat ha sigut, en plan, ens ha... Ai, no sé com dir-ho, que ens ha... O sigui, no esperàvem que fos així, sincerament, i a mi m'ha agradat molt com ha quedat i el resultat ha sigut molt... Bueno, res, que ens ha agradat molt i molt guai. Bueno, sens dubte ha estat el treball en equip, eh? Felicitats a tots, nois i noies. Molt bé, André. Bueno, heu fet una pel·lícula de misteri, inclús de terror, però en un missatge ben fort. I penso que això és usar el gènere al servei precisament del missatge. I en aquest moment també, que ja acomiadem la nostra reunió, és important que el missatge sempre porti a la persona al centre i sobretot a les persones més febles. I aquesta és la nostra opció que hem de portar a terme. Gràcies per fer-ho possible. Un fort aplaudiment. Daniel? Bé, jo només haig de dir, afegir el que deia el Teio, que quan vingueu a l'ESCAC i us haguem d'ensenyar alguna cosa, li deia al vostre professor que no sabem bé que us ho ensenyarem, perquè domineu força les eines i sabeu com impactar l'espectador, o sigui, poca cosa més. Ja, no sé, poder us convidem a dinar o no sé, o alguna així, però uns espaguetis a lo Fellini o alguna així, no sé, ja ho veureu. Abans que marxeu, us recordem que aquest clipmetratge es representarà a Catalunya a la final nacional, que es realitzarà l'11 de maig. Dels 17 classificats per cada una de les comunitats autònomes se'n seleccionaran 10. Esperem que entre aquests 10
estigueu vosaltres i desitgem molta sort a aquest clipmetratge perquè guanyi la final. Felicitats, nois! A més a més, no volem finalitzar aquesta gala sense recordar que ara esteu aquí, ara marxarem a casa, però ojo, encara no ha acabat i ara tots hem de votar-los perquè aquesta competició continua. De fet, a internet, si entreu a la pàgina web, heu de votar i es donarà un premi per al clipmetratge més votat. Així que ja sabeu, teniu fins al 24 d'abril per entrar a internet i votar el clipmetratge que més us hagi agradat. D'acord? I ara ja, enhorabona a tots els guanyadors d'aquesta 10a edició. Un fort aplaudiment per tots i totes. Perquè, i sincerament, necessitem que cada vegada siguin més les persones que comparteixen aquesta tasca de Mans Unides amb nosaltres, perquè sense vosaltres no tenim suficient força. I necessitem que l'any que ve sigueu vosaltres, els vostres amics i tots els que us presenteu en aquest festival de clipmetratges, perquè necessitem que seguiu aportant les vostres idees per lluitar, per canviar el món. Moltes felicitats i us demanaré a tots, totes les escoles que heu participat, que pugeu aquí i farem una foto ben gran. Moltes gràcies. Moltes gràcies, nois, i fins la propera. Gràcies.